Un missatge pels pares, doncs recomano moltíssim els cursos de PAM perquè és una manera molt eficient d'aprendre, amb menys temps davant de les pantalles segurament els vostres fills aprendran moltíssim més. I també el tema econòmic, si comparem el preu d'un curs de PAM amb el que seria un profe particular o una acadèmia tradicional, al final acaba picant molt més. Jo crec que en PAM el pots tenir a casa, és a dir, amb independència de que vagis a una acadèmia o no, el tens a casa, els tens en vídeos, pots compartir-lo amb ells, pots assentar-te amb ell també per aprendre tu mateix, i crec que en el format en què estan, que són vídeos curts, ràpids i senzills, jo crec que no tindrà problema per poder-ho veure. A part, tot el que sigui inversió amb el teu fill, jo crec que es poc. A los padres que están preocupados por las notas de corte de sus hijos les diría que mi experiencia propia es un relato de esta situación. Yo estaba muy preocupada porque iba con una nota de bachillerato alta, pero igual no lo suficiente para entrar a la carrera que necesitaba. ¿Qué me subió la nota hasta llegar a la que yo necesitaba? Química ponderaba un 0,2. ¿Qué hice? Trabajar muchísimo química, tuve un 10 y llegué a mi nota. Gracias a los cursos de PAM garantizamos que vuestros hijos saquen muy buenas notas, porque si yo pude, ellos también podrán. Què li diria a un pare que està preocupat per la nota de tall del seu fill? Primer de tot, li diria compra el curs de PAM, mira els vídeos amb ell, mira que siguin efectius, deixa'l fer sol, deixa que entengui la teoria i a poc, si veus que no ho entén, posa't amb ell i ja veuràs que tu també el pots ajudar. A un padre preocupado por la nota de corte de su hijo le diría que con PAM puede estar muy tranquilo porque realmente todos luchamos por unos objetivos, lo va a conseguir. Es una manera de estudiar totalmente distinta a la que se está enseñando en los centros educativos y creemos que esto va a ser el pequeño empujón que va a llevar a que su hijo esté motivado y tenga ganas de realmente petarlo en ese examen al que quiere. Este año, La selectividad con PAM. Aquest any, La selectividad PAM.